fa molt fred, cau la neu del cel i fa molt fred, torna a ser Nadal i estem contents. Estimats xics i xiques de Pollença, de Sant Vicenç i Umoll, som el pregoner real. El rei Melcior i el pai Baltasar m'han encomanat que us faci arribar un missatge molt important. Vull anunciar-vos que de dia 2 ençà i fins dia 4, ben entrada la nit, trobareu les bústies reals al pou dels Tiradors, al Lleó, a la plaça dels Seglars i a la plaça Major. Convé que aneu a deixar-hi la carta per saber els paquets que us han de preparar. Per cert, ens encanten aquestes cartes tan originals que em feis arribar cada any, plenes de dibuixos i decoracions. Vos les currau molt. Com a pregoner real, passaré per Pollença el dia 4 per anunciar-vos l'arribada dels Reis. Ho faré fent uns cercaviles pel carrer de Pollença i passant pels llocs on es troben les bústies. Ens fa moltes ganes tornar a veure les vostres cares enriolades amb els ulls plens d'il·lusions. Els Reis i tota la seva comitiva ja està en marxa per fer la nit de dia 5 la nit més màgica de l'any. Perquè aquests dies són d'alegria